Els ciutadans i ciutadanes de Sant Boi ens heu fet confiança per continuar treballant i millorant la nostra ciutat els propers 4 anys. En aquests moments estem elaborant un pla de govern que vol donar resposta a totes les necessitats, inquietuds i desitjos dels santboians i santboianes. I avui volem compartir amb totes i tots vosaltres el Sant Boi que volem dintre de 4 anys. Volem reduir les desigualtats i garantir els drets socials i la dignitat per a totes les persones. Volem generar activitat econòmica i ocupació digna. Volem millorar l'espai públic, l'espai de tots i totes. Un espai públic net, segur i agradable. Volem preservar l'entorn com a garantia de salut i d'una millor qualitat de vida. I volem fer de l'educació i la cultura grans eines de transformació i generació d'oportunitats per a totes les persones. Continuarem escoltant la veu dels barris i tot això ho farem d'una manera innovadora, transparent i pròxima. I sobretot, no ho volem fer sols. Necessitem el compromís i la col·laboració de tots els ciutadans i ciutadanes. Necessitem la participació de tots els santboians i santboianes. T'hi apuntes?